Hola, en aquest vídeo us vull ensenyar com funciona l'accessori Sport Drive, que és el compensador de traçada. Val? Quan connecteu l'Sport Drive en el vostre Blunic, us apareix un nou paràmetre, el Blunic, que és el que ha de controlar el copilot, segons el tram que vagi a fer i segons el pilotatge del cotxe. Ha de posar el percentatge en què vol que compensi la traçada. Jo he posat que compensa les curves d'esquerra 20% i les de dretes 10%. Com sempre, amb les fletxes podem canviar aquests valors. Canvio de l'esquerra, es canvia en la mateixa proporció a de la dreta. Val? Deixarem un 20-10, per l'exemple. Vale? Escolleixo el tram 8 i començo el tram. Comença directament perquè estic fent un entrenament. Val? Llavors, puc escollir qualsevol visió, qualsevol vista, m'apareix aquesta vista nova, que és la que me diu els metres que afegeix l'Sport Drive i els metres que afegeixo jo. Per exemple, afegeixo 10 metres, n'afegeixo 10 més, en trec 10. Aquí es veu les meves correccions, les del copilot directes, i aquí les de l'Sport Drive. Val? Ara no està corregint no està afegint cap metres perquè estic anant recte. Si vaig curves de dretes, ara simulem que anem a curves de dretes, vale? I me va afegint dècimes de metro, vale? Fins a afegir-me metres. Vale? De dretes no m'afegeix gaire, perquè li he posat un 10%. Ara vaig recte, no m'afegeix metres. Vaig a curves d'esquerres, vale? I ara m'està afegint més metres. Li he posat un 20%. A la mateixa velocitat, estic anant a 50 per hora, val? Es veu aquí que estic anant a 50 per hora, m'està afegint més metres, és el 20-10. Quan vaig recte no m'afegeix. Això és el que fa l'Sport Drive. Compensa la traçada, afegeix metres segons el percentatge que li ha posat el copilot. Això és tot. Fins ara.